Doncs mireu, per saber per què la gent perdem la memòria és molt important saber com es formen aquestes memòries. Quina és la base de la memòria? Doncs sabem que les memòries explícites, que són aquelles memòries que provenen de l'experiència, és a dir, com recordem tot allò que hem viscut o tot allò que aprenem, doncs s'emmagatzemen en una regió del cervell que es coneix com a hipocamp. I com s'emmagatzemen? Doncs l'hipocamp és ben bé com una caixa on fiquem els records, però aquests records s'emmagatzemen en forma de connexions entre neurones. És a dir, un grup de neurones, quan es connecten entre elles, a través d'impulsos elèctrics, permeten generar records i aquests records nosaltres els podem recuperar després. Què passa? Quan un record l'utilitzem molt, doncs aquesta connexió entre les neurones es potencia, es fa més forta. Si en canvi el record no l'utilitzem tant, es va debilitant i s'acaba perdent. Amb un símil us serà molt més fàcil. Si, per exemple, anem per la muntanya i volem creuar per una zona on hi ha gespa i no hi ha un camí fet, a mesura que la gent hi va passant, va fent un camí. La gespa es perd, l'herba es perd i el camí queda marcat. Si al cap d'un temps la gent deixa de passar per allà, la gespa tornarà i el camí es perdrà. Doncs això passa amb els records. Per què? Doncs perquè el cervell és finit, no tenim espai per tot, així que per donar lloc a nous records hem de perdre els que ja no utilitzem. Ara bé, això és normal en la majoria de gent, però també és cert que hi ha malalties que provoquen pèrdua de memòria, com per exemple l'Alzheimer. L'Alzheimer és una malaltia neurodegenerativa, la més freqüent que hi ha, que es caracteritza per la pèrdua de memòria. Això passa perquè es tracta d'una malaltia neurodegenerativa i això vol dir que les neurones degeneren, es perden. Si no hi ha neurones, aquestes no poden fer la seva funció. Per tant, si es perden les neurones que hi ha sobretot a la zona de l'hipocamp, al principi de la malaltia, la gent perd els seus records i perd la memòria. És una malaltia bastant prevalent avui en dia i ho serà molt més d'aquí uns anys. Avui en dia la pateixen 46 milions de persones i d'aquí uns anys la patiran 135 milions. Per tant, és molt important la investigació. Avui en dia no té cura, així que necessitem més recursos i esforços, tot i que ja hi ha molts, per continuar investigant què passa i trobar-hi una solució.